Enguany, la Setmana de la Salut va tornar a ser pionera i es va engegar el projecte Vila Saludables en col·laboració amb Infermera Virtual, el portal de promoció i educació per la salut del Col·legi Oficial d'Infermeres i Infermers de Barcelona. Mitjançant aquest projecte, es pengen periòdicament cartells que ofereixen consells de salut a diferents comerços, espais públics, centres educatius, punts d'informació i equipaments municipals, uns consells que es poden ampliar amb els codis QR que incorpora el mateix cartell.